Hola, avui us explicaré com utilitzar el Google Calendar. Veieu? Aquest és el Google Calendar. Per arribar fins aquí, anem als puntets de Google i busquem l'icono de Calendar i se'ns obrirà una pestanya com la que tinc jo aquí oberta. Estic veient una setmana amb els dies i coses que tinc planificades. Per exemple, el dia 18, doncs a les 10 tinc una reunió, a les 11 tinc una reunió, tinc bastantes coses i els altres dies no tinc res apuntat al calendari. Puc canviar la vista. Veieu que aquí estic veient la setmana i puc veure tot el mes. Totes aquestes coses verdes, en verd fosc, les ha posat Google, són els dies festius de tota Espanya. Veieu, aquí posa festius a Espanya. Si no vull veure'ls, els podria amagar. I els altres els vaig afegint jo en coses. A mi m'agrada veure la vista de setmana i anem a crear coses al calendari. Anem a crear i veieu que hi ha molts tipus d'events que podem crear al calendari. Comencem pel recordatori. Anem a crear l'aniversari d'algun amic. L'aniversari Esther, per exemple, que és el dia el 16 de juny. I no té una hora, l'aniversari és de tot el dia. Doncs marquem l'opció tot el dia. I aquí, això de no es repeteix, ho canviem i li posem que es repeteix. Volem que aquest recordatori ens ho repeteixi cada any i que cada any, aquest dia, ens recordi que és l'aniversari de la nostra amiga. Molt bé, el diem guardar i se'ns ha creat aquí, veieu? El dia 16 de juny, ara estic veient juny, tenim aquest aniversari i cada any ens ho recordarà. I ara estem al juny. Ara anem a tornar al dia d'avui. Podem clicar aquí i anem directament a la setmana on estàvem, d'abril i maig. Ara anem a afegir una altra cosa al calendari. Per exemple, anem a dir-li que tenim una classe d'extraescolars tots els dilluns. Anem també aquí a recordatori i li diem que tenim classe de ballet. Podeu posar el que vulgueu. I quan és les classes? Doncs el dilluns a les 17:30, per exemple, i aquí què posem? Que no es repeteix? No, es repeteix cada setmana, no? Cada setmana el dilluns. I ens ho recordarà. Això ocupa tot el dia? No. És a les 5:30 que em recordi que he d'anar a la classe. Molt bé, el guardem. I ara aquí veiem el dilluns que ens ha apuntat classe de ballet. I si anem al dilluns següent? Amb aquestes fletxes puc anar a la setmana següent i la setmana següent veig que el dilluns també tinc la classe de ballet. Veieu que aquí les setmanes comencen per diumenge? A mi això no m'agrada perquè això també és molt americà. Vaig a la configuració i anem a canviar-ho. Que això no us ho he explicat. Una altra cosa que hem de canviar també molt important és el format de la data. Veieu? Format de la data. Canviem-ho i posem-ho com ho veiem nosaltres. Dia, mes i any. 31 del 12 del 2020. I l'hora també canvieu-la. Els americans utilitzen això del PM abans del migdia i després del migdia, però nosaltres utilitzem les hores en format de 24 hores. I ara anem a dir-li que les setmanes comencen amb dilluns. Veieu? La setmana comença en dilluns. Perfecte, ja ho tenim guardat. Tornem. Ara molt millor. Ho veieu? Hem començat per dilluns i les hores i els dies els veiem com nosaltres volem. Sí? Anem a afegir més coses. Una altra activitat. Podem fer una altra vegada així amb el Crea, o si sabem que, per exemple, el divendres aquest volem afegir una cosa, cliquem a sobre i ja ens ho crea i ens obre tota la pantalla. És la mateixa forma de fer-ho. El dia 1 de maig és festiu, per tant, podríem posar tot el dia. És festiu. Sí? Doncs ho guardem. I aquí ens ha posat festiu. Creem un altre. Ara vull crear el dijous, per exemple, a les 12. Ara vull crear un recordatori també que em recordi que he de llegir una estona cada dia. Per exemple, a les 12:30, i això vull que m'ho recordi cada dia. Ho veieu? Anem a crear. Fins ara hem fet recordatoris, ara anem a fer un esdeveniment. Un esdeveniment és com si fos una reunió.
I aquí tenim moltes més opcions per crear. Anem a crear una reunió que sigui videotrucada amb amics o amigues. Sí? Quin dia faré la videotrucada? Vale, doncs el 3 de maig. De la 1, no, potser a les 12:30. Aquí podia afegir els emails dels convidats i llavors els arribarà un correu de que els estic convidant. Val. Si aquesta videotrucada la fes amb Meet, doncs aquí ja em deixa, clicant aquí, ja m'està creant una reunió i ja els arribarà aquest link perquè es connectin. Però si per exemple la fem amb WhatsApp, doncs no cal que diguem res del Google Meet perquè estem fent una videotrucada d'una altra manera, amb el WhatsApp, amb el Zoom, com vulgueu. La ubicació no cal que la posem, la descripció, doncs, si els arriba un correu, doncs... Ei, què us sembla? Molt bé. Doncs ja ho tenim. El dia 3, a les 12:30, tenim... Mireu que ara se'ns ajunten, les activitats. I si m'he equivocat i a les 12:30 no la volia, que la volia per la tarda? Doncs la puc clicar i arrossegar i posar-la. Veieu que se m'estan modificant ja les hores? Ho puc moure. Vale? Doncs ja hem fet moltes coses. Hem fet un dia festiu, hem fet un aniversari, hem posat la classe de ballet els dilluns, hem posat una reunió amb els amics... Anem a veure més coses que hi havia al calendari, però aquestes altres no les farem servir. Fora d'oficina és per la gent que treballa molt i que té moltes activitats a la seva agenda, doncs pot bloquejar perquè ningú li posi reunions a aquelles hores. Que sí que ara sabreu crear recordatoris per aniversaris, per extraescolars, per coses que feu cada dia, coses que feu cada setmana i fins i tot per convidar gent. Vale? Molt bé!